Al carrer. Següent la droga. Sí, jugar aquí a aquest camp és molt difícil i contra un gran equip, un equip que proposa jugar a futbol, que això és molt estrany en aquesta categoria i penso que ha sigut un partit molt igualat que s'ha pogut decantar per qualsevol dels dos equips. El fet que s'hagi quedat la Unió Esportiva Tàrrega en 10 jugadors tan aviat, però suposo que també han facilitat les coses, no? Sí, perquè no hem patit tant defensivament, però ofensivament jo penso que amb 10 jugadors nosaltres hem estat pitjors. Una mica més d'ansietat, no hem trobat la manera d'entrar, que era sortir per fora, pels carrils laterals, i penso que ens ha tablat una miqueta de buscar massa profunditat, massa verticalitat i massa ansietat, i penso que amb 10 ofensivament no hem estat bé, defensivament hem patit. Un partit molt ben jugat per la Unió Esportiva Tàrrega, el que li han sobrat però els últims 4 minuts. Sí, ha estat així, crec que l'equip, la primera part ha estat... Els primers minuts ens ha costat, també sabíem que ens sortiríem molt forts ells, perquè tenen un equip, ja s'ha vist, de molta qualitat, però després l'equip ha anat donant la cara al partit, ha tingut ocasions, i hem acabat la primera part, jo crec que bé, dominats alguns moments, però en canvi crec que la segona part l'equip ha tingut el control més que el rival i no han patit situacions de perill, i llàstima al darrer minut, perquè és una centrada, s'han decidit molt bé, remat impecable i res a dir, felicitar-los i també felicitar el Tàrrega perquè crec que avui, malgrat tot, l'equip un cop més s'ha crescut i ha pogut donar la cara, que no és fàcil. Hi ha equips que han guanyat el Sant Boi, però nosaltres avui al Sant Boi l'hem jugat de tu a tu i crec que pocs equips de la categoria ho poden dir i ho poden fer.